La marxa nòrdica és un esport relativament nou que consisteix en caminar fent servir uns bastons a les mans per impulsar-se. Mobilitza més grups musculars que caminar sense bastons, és fàcil d'aprendre i és adequat per persones de totes les edats. A l'ambulatori hem posat en marxa un estudi pilot per pacients amb el que hem observat una millora amb el control d'una sèrie de factors importants per a la salut, com el control del sucre, de la pressió, ajuda a controlar el pes i en persones d'edat també ajuda a mantenir la capacitat funcional durant més anys i a mantenir l'autonomia. Fem una mica de rotllana. Fa 3 anys que estic practicant la marxa nòrdica, amb la qual em trobo en una situació millor en quant corporalment, físicament, diguéssim, i que el que m'ajuda és que, amb tot el procés que hi ha hagut aquests 3 anys, m'ha ajudat a trobar-me en una situació molt més adequada del que estava abans. I consistirà en anar fent moviments al peu dret, rotatoris, adelante con el otro brazo. Y para atrás. Hacia atrás. La caminata esta me va estupendamente porque yo estoy bastante fastidiada. Entonces me va muy bien, porque así con los bastones también me pongo derecha. Y me va estupendamente. Pero tú has estado estupenda, ¿eh? Has estado bien, ¿no? Sí. ¿Veos? Lo que pasa es que, claro, tengo cuidado porque...